Hola, m'agradaria presentar-vos un truc de màgia anomenat lent, lent, ràpid, lent. Així doncs, comencem anant a poc. Aixequem la caixa i descobrim una caixa de llumins. Agafem la caixa de llumins, que la tenim aquí, i molt a poc l'agafem i li traiem l'interior. El següent pas és anar ràpid. Doncs anem ràpid. I la caixa desapareix. Ja només ens queda l'última part. Tornem a aixecar la caixa a poc i trobem la caixa desapareguda. La podem tornar a col·locar i tot torna a quedar com abans. Feu clic a m'agrada si us ha agradat, deixeu comentaris per aquí baix i subscriviu-vos. Moltes gràcies.